la segona edició de la Setmana Gastronòmica, que vam iniciar l'any passat i va ser molt bona iniciativa perquè fa restaurants de Meliana, que van acollir molt bé, i de fet enguany hem augmentat el nombre de participants en el que és la setmana, i després hem incorporat enguany el primer concurs de paella de fetge de bou i de postres de cacau del Collaret, que era el complement que buscava un poc per a rellançar el que és la gastronomia més típica de l'Horta. Una boníssima iniciativa per tal de recuperar una tradició tan nostra i també fer tant productes tan nostres com és l'endívia i bueno, el fetge de bou, que evidentment ja no és tan nostre, però sí que és una tradició molt pròpia d'uns pobles d'ací del voltant de Meliana.